Pues res, la veritat que s'ha vist en el camp dos equips molt competitius. La veritat que ells venien en un plantejament diferent al que han fet durant els 3 primers partits, i crec que no s'han vist moltes ocasions perquè la veritat que la intensitat del partit ha requerit un partit de generar poques ocasions. És cert que en la segona part nosaltres hem tingut un poc més de control de valor. Jo crec que quan hem començat a associar-nos bé i portar el valor a bandes, jo crec que hem generat un poquet més de dubtes en la defensa d'ells. I res, la veritat que un poc disgustat conforme s'ha acabat el partit, perquè no crec que el just haver sigut un 0-0, i en l'última jugada fan un centre lateral, n'hi ha dos retrucs i se queda el valor a ell i fa el 0-1 i ahir pita l'àrbit. Res, content en el treball de tots els jugadors, content de tot el que estem treballant durant les jornades, i res, plantejarem el partit de la setmana que ve amb les mateixes ganes, la mateixa il·lusió, i intentar sumar els 3 punts. L'inici de Lliga nostre per a mi no ha sigut molt positiu en la primera jornada, perquè érem en casa a l'Alacant. No crec que tampoc generarem moltes ocasions i no tinguérem un premi cert, però que això és futbol i no podem comptar en això. La veritat que positiu en que, com sempre hem comentat, valorem molt el treball dels xavals també que pugen de la cantera. Tenim molta gent un bloc sempre de tavernes, i la veritat que l'inici ha sigut prou positiu, la gent està il·lusionada, té ganes, i res, anem a seguir. La veritat que sorprèn ja els equips, perquè ja és el segon any que estem en aquesta lliga, ja coneixem quasi totes les plantilles. La veritat que n'hi ha equips en unes plantilles molt competitives. Sabem que ara és a l'inici, sabem que hi ha sorpreses en molts resultats, però bé, va ser una lliga molt complicada, i la veritat que tenim que fer-nos molt fort i sumar molts punts. El missatge és: intentarem donar-ho tot. Intentarem donar-ho tot durant tots els partits que juguem a casa. Necessitem el suport de tota l'afició, que la veritat que ja veus a Cinc Tavernes hi ha molta afició, i els xiquets tenen moltes ganes i molta il·lusió sempre d'estar així apoyant a l'equip, i res, intentarem deixar-ho tot i competir a cada partit.